nenes i nois i noies de Font de la Vella, estem a punt. I vosaltres? Ens animem a venir a la marxa solidària. No puc més, no puc respirar, no puc seguir aquí dins tancat. Què puc fer per no perdre el cap? Només posar-me a imaginar. Inspirar l'aire pur del camp, llançar-me un gorg tot despullat, banyar-me un riu, anar a fer vivac i fer l'amor a dins d'un llac. Vull ser lliure, lliure com l'aigua del mar. Vull ser lliure, lliure com la neu dels Alps, lliure com el vent pels camps. Descobrir una gran ciutat, omplir la panxa amb bon menjar, seure i veure el taló aixecat per tornar-me a emocionar. Vull cridar en un festival que toqui el grup que estic